il·lumina a tots en esta ocasió. És Sant Roro el més lluït i és el sant més miraculós, que per anar de festa mai ha sigut preu. Quan era xiquet apenes parlava, anava a les tendes i s'emborratxava. Quan ja es creu més padrí, li augmentà la devoció. No podia passar un dia sense prendre canyamó o garrafó. Sabia tavernes, on era més pur, on era més barato i on era més cru. Quan es va morir Sant Roro, molta gent l'acompanyava. Com tots volien portar-lo, al final se'l sortejaven. I pel camí portaven 10 cuiros de vi per anar tastant-lo, per anar passejant el camí. Gloria a Sant Roro bendito, que mai has quedat a veure. Dona salut als borratxos i moltes ganes de beure.